Ara que ha esclatat la polèmica que certs polítics governants puguen rebre o haver rebut un percentatge econòmic per cada obra adjudicada, està instal·lat de la ment de moltíssima gent i fins i tot de gent que creu que és una cosa normal ja que tots de segur tenim en ment casos notoris d'alcaldes, regidors d'urbanisme o diputats provincials que han multiplicat de manera injustificable el seu patrimoni mentre han ocupat el poder. Curiosament, les empreses que més obra pública han rebut dels grans ajuntaments o de la Diputació són les que estan ara investigades en la instrucció del cas Gürtel per haver presumptament finançat il·legalment la Partit Popular. La falta d'instruments per poder investigar aquesta pràctica ha permès durant anys suposadament que s'haguera pogut produir i esperem que almenys casos menotoris puguen ara ser investigats.